El passat 31 de juliol es va dur a terme la segona jornada de participació ciutadana, on l'equip redactor del POM va comentar quines eren les conclusions que es poden extreure de les enquestes de la primera reunió. Valora molt positivament les aportacions fetes pels veïns i per això s'ha posat en servei una nova adreça de correu electrònic per tal de continuar fent aportacions fins al proper 31 d'agost. L'equip tècnic va realitzar una sèrie d'aclariments sobre conceptes bàsics d'urbanisme, com són les definicions de nucli, creixement intensiu o extensiu i densitat. El que seria el nucli. El nucli, d'alguna manera, terminològicament és el pinyol, el cor, seria el conjunt amb les seves capes més internes. Quan parlem de nucli, normalment parlem com a abreviació del que és el nucli urbà, que seria tot aquell conjunt d'agrupacions, edificacions destinades majoritàriament a ús residencial, però també altres usos comercials i sobretot que compleixen aquestes dues premisses. Clar, quan es parla de creixement extensiu, bàsicament és dues maneres d'entendre-ho. I hem passat primer aquestes dues imatges, però bàsicament és ocupar molt de sol per posar-hi poques vivendes. Això és el que s'entén normalment quan parlem als arquitectes, urbanistes, del tema d'extensiu. Mentre que la compactació és ocupar menys sol per posar-hi més nombre d'habitatge. En Pere Pons va aclarir de quina forma ens afecta el Pla Director de la Penedès, el Pla Territorial Metropolità o la Carta del Paisatge a la redacció del POM i quins són els seus condicionants. O sigui, ells us agafen i us entenen com un municipi bàsicament, històricament agrícola, ben emplaçat, ben situat, al voltant de vinyes, i a excepció dels nuclis històrics que us venen grafiats. Una miqueta, aquí hi ha una miqueta de fotografia de tal i com ho recull el pla director amb el que seria el sòl residencial, que seria aquesta taca més o menys gris, que és la que ve definida. El pla director també de l'Alt Penedès és un planejament ja definitivament aprovat. Què vol dir això? Que doncs, hi ha hagut un cert consens per part del Consell Comarcal i diferents òrgans i estaments polítics. El document el va iniciar en el seu moment el Consell Comarcal de l'Alt Penedès, com que són documents llargs, entre mig hi ha un canvi de govern, al final el van tomar la Generalitat. La Generalitat el va aprovar inicialment, va fer l'exposició pública, es va trametre al Consell Comarcal, el Consell Comarcal i tots els ajuntaments de la comarca, a part de particulars i diferents agents socials, van poder-hi dir la seva. Un cop aprovat inicialment, que es va aprovar, si no m'equivoco, amb consens, es van fer una sèrie d'observacions, es van trametre aquestes observacions a la Conselleria, que les va recollir i està aprovat. Del Pla Territorial Metropolità. Això que d'entrada semblaria doncs, així d'immediat, no ho és, perquè quan entres amb el Pla Territorial Metropolità te'n dones compte que el puzzle de l'Alt Penedès l'ha modificat. És una planificació d'un abast de conjunt de municipis i de comarques i s'ha de considerar a l'hora de redactar el POM. El tema és que el Pla Territorial Metropolità, perdó, és una paraula així ràpid i més si parlant ràpid costa, quan sigui aprovat definitivament també serà llei. O sigui, vam comentar-ho l'altre dia que cada cop més s'està traient competències als municipis. Ens trobarem un dia, si no avancem, que un cop tinguem aprovat el Pla Director i el Pla Territorial Metropolità, les reunions que fem aquí de poc serviran. L'accés que tenim a la C15 avui per la banda de Baldús, doncs d'alguna manera no ens el considera, que són les coses que en tot cas s'haurà de treballar o no. És un separador urbà que ja ve fixat pel Pla Director de l'Alt Penedès. El Pla Territorial Director de l'Alt Penedès ja s'hi ha ficat amb el municipi i diu, compte, aquí tenim un separador urbà entre Santa Fe i la Granada, que no vol dir que no n'hi hagin d'altres, però a gran escala, a escala de tot l'Alt Penedès, aquest és el que s'ha considerat. Tal com ha dit el Pere, llavors, evidentment això no es pot obviar, però això no vol dir que no ho puguem treballar més a nivell de detall. I què és un separador urbà? Per què han assenyalat això? Doncs perquè són això, el que us deia, són àmbits de territori que poden entrar en conflicte, si allà fem un creixement amb el planejament, podria entrar en conflicte amb el valor ecològic i paisatgístic d'aquell àmbit i de l'entorn. No només això, sinó que els separadors urbans ajuden a mantenir la identitat, a mantenir, a preservar, a millorar, depèn de com estigui en aquell cas, la identitat entre un municipi i un altre. El plenament, tot i que d'alguna manera té part de ciència, té part d'art, part de voluntats, part social, i el més important és la planificació no és definitiva, però sí que és bo tenir una planificació perquè sobre aquella planificació, si tenim les reserves mínimes i necessàries, després podem permetre'ns modificacions. Si no fem aquestes reserves mínimes, difícilment podrem corregir. Per tant, és molt bo
no perdre el temps, planificar, i encara que d'alguna vegada hi ha alguna cosa que hem fet de més o de menys, tenir-ho, perquè sempre es pot acabar de corregir. Aquí teníem unes normes, es van modificar, heu tingut un planejament ara un temps que no ha funcionat, però es va tenir un document més o menys bo i rígid, perquè des del territori, des del municipi, us podeu fer forts i valents. Si teniu alguna cosa ja aprovada, després des de la Generalitat no us poden canviar qualsevol cosa, i si per exemple tenim un sòl protegit, si algun dia ha de passar una carretera o ha de passar una línia de trens o qualsevol cosa que tinguem, si ja ens l'han protegit i ells mateixos ens l'han aprovat, difícilment ens l'alteraran, i si s'ha d'alterar podrem obligar a una sèrie de mesures i de correccions. Finalment es va fer un repàs a les conclusions que es deriven dels grups de treball de la primera jornada de participació, on es podia veure de forma general quines són les grans línies que els veïns de Santa Fe volen per al seu futur. Després vam quedar el típic amb el document, ja estudiarà les fases, com se'n passa, les etapes i tots aquests temes. Cal donar resposta a les demandes futures dels equipaments, hi ha un consens també molt gran. El nou planejament de Santa Fe s'ha d'adequar al Pla Director del Penedès, veig que també hi ha un consens molt ampli, tot i que hem dit que encara que no vulguem és obligat compliment i en tot cas hauríem de corregir només amb allò que entenguéssim que realment el pla director no ens ha considerat prou bé i gairebé sempre seria per millorar, difícilment acceptaran alguna cosa que contravingui i considerin que a nivell mediambiental no és òptima. Cal preservar els espais que funcionen com a separadors, el que m'ha explicat abans la Marta, entre la Granada, Santa Fe, aquest espai, veig que també hi ha un consens, que més o menys tothom ho ha interpretat. I bueno, doncs aquí una mica vénen aquests comentaris, no? Que algú deia, escolta, expliqueu-nos això, expliqueu-nos l'altre, i diferents conceptes de moderat, tots aquests comentaris que han anat sortint els han anat recollint, el que serà documentació que estarà penjada i que és documentació de part del POM, es podran consultar. No? Recordem que hi ha l'aprovació d'abans de planejament, l'aprovació inicial, que d'alguna manera encara és l'Ajuntament que es presenten les al·legacions, i l'aprovació provisional, i que acaba a última hora sempre aprovant la Comissió d'Urbanisme, que és el que al final ens passarà el rasclet i ens dirà, bueno, això que heu fet, molt bé, molt bonic, molt maco, però no us ho aprovo. O us ho aprovo sempre i quan tingueu present això i l'altre. Però jo crec que és molt bo doncs, anar avançant, anar cremant etapes i arribar entre tots al màxim acord, al màxim consens, i a veure si el document, quan més graus de semblances tenim entre tots, doncs millor que millor.